Hola, benvinguts a Tasta Birra. Programa número 7. Comencem! Vinga! Avui què tenim, reina? Avui tenim moltes coses. Avui tenim blonds, Belgian blonds. Belgian Blondes. I tu què m'has portat? Dedueixo que són de Bèlgica. Molt bé. Molt bé. Detectiu. Detectiu Conan. Avui et porto els Eagles of the Death Metal Vaja. i un hombre salió a comprar una cerveza. No, y- lo voy por el final. No m'ho diguis. Un hombre salió a comprar una cerveza. Un hombre salió a comprar una cerveza. Sí. Punts suspensius. Sí, Vale. notícia de Mèxic. Bueno, i què, doncs? Què et va semblar l'última cançó de l'últim programa? Bueno, jo crec que hauríem de demanar disculpes a les nostres mares, que deuen ser les úniques que ens escolten. Mares i algun amic que encara... Mares i algun amic. Que el programa 6 encara ens aguanta. Però sí, Tu realment molt deplorable. Aviam, tu em vas dir per WhatsApp, porta'm un grup txec. Vull escoltar algú txec que sigui potent. I vaig pensar però que... jo vull pensar, segueixo pensant que la República Txeca fa millor música que aquella cançó. Vols dir? Tinc fe en la humanitat. No sé, jo vaig buscar per internet mejores grupos txecos i em va sortir això. Bueno, vale. I vaig trobar aquesta meravella. Hauríem de polir les teves capacitats de cerca. Què tal? Vale. Bueno, aquest estil d'avui és belga, és blond. És Blonde Belgian Blonde Ale. Què és? Saps què és? Belgian Blonde Ale. Són les típiques belgues. Cerveses diguem. belgues que te les donen tèbies. Exacte. No, tèbies no. Bueno, no sé com te les donen. Te l'hauries de prendre fresquetes, més aviat. No com les que tenim avui, que han estat No com les que molt tenim poca avui. estona a la nevera. Però bueno, bàsicament és això. És una cervesa belga, ben atenuada, ben carbonatada, amb aroma que ressalten llevats i alguns llúpols florals especiats. Pots trobar gustos afruitats, llupolats, amargors i sobretot té un final sec, que és la característica. Vale. Tampoc s'haurien de notar escalfors d'alcohols i coses així. Què vol dir que fos d'alcohols? Doncs que tu... Que et faci ardor, com un orujo. Exacte. Que notis l'alcohol a la boca. Vale. Això no ho hauries de notar. Perquè quina graduació tenen? Sobre aquestes dos, que són les dos que hem portat avui, la Leffe Blonde i la Green Version Blonde, estan al voltant del 6,6-6,7. No està malament. O sigui, són cerveses potents. Sí, pensava que seria menys. No, així que va. Quina vols que obri primer? La La Leffe? Leffe. La Leffe? Sí. Com t'agrada. Dios, com ha sonat aquesta, eh? Es nota que és belga. Es nota que és belga, eh? A veure si la sé tirar. I avui, per fi, el rei ha tirat una cervesa bé. El programa número 7. Després de 7 programes, ha tirat la cervesa amb l'espuma necessària. Bueno, va, que em distreus. Com veus, ben carbonatada. És una cervesa força clara. Amber. Àmbar, color àmbar. Àmbar, no, jo crec que és menys que àmbar. Menys que amber. Fa olor típic, olor De llúpol belga. de llevats belgues. Veus? Més o menys. Avui la tasto jo abans que tu. Què t'ha semblat? Bona. De tot el que t'he explicat que hauria de tenir, què has notat? No he estat gaire atent, però bueno, sí que crec que et dona, que és això que té cos i... No té ni idea, és que no té ni idea. 7 I que té programes i no té ni idea, hòstia. Jo estic aquí per aprendre, saps? No, està bé, està bé. Bé, jo el que diria és que sí que realment es nota que està molt carbonatada. Sí, És com que té molt gas. té molt gas. És que tu Costa fins i jo et tot corregeixo d'empassar. el que tu dius. Tu parles amb coses rares i jo ho dic per Ho la dius gent normal. per la gent, per la teva gent, no? Pel meu col·lectiu. Pel teu col·lectiu. Sí. Vale, així està bé, està bé. Primerament això, que és molt carbonatada. I després que té l'aroma i el gust típic d'aquest estil, diguem, més... Pots trobar més referents de llevats que no tant de llúpols ni maltes. Molt bé. En general, està bé, no? T'ha agradat?
Sí, m'ha agradat. Si vols, fem una cosa. Posem la primera cançó dels Eagles of the Death Metal, que és un grup de Califòrnia. També molt local, no? Sí, l'he trobat així. Avui no he portat cap grup belga, em perdonareu, però bueno. Crec que fan bona música, és hard rock californià, i segurament us sona molt el nom del grup perquè són els que estaven tocant a la sala Bataclan el dia dels atemptats a París. Si us sembla bé, escoltem la primera cançó, Vinga, va. que es diu Wanna Be in LA. Has d'aprendre de cerveses i d'anglès. Sí. I came to LA to make rock and roll. Along the way I had to sell my soul. I made some good friends that made me say I really wanna be in LA. I took the 10 to get to Beverly, laid some rock to tape, roll up on 180. I looked at Natasha, always made me say I really wanna be in LA. I take the city in the dead of night. I'm burning gas until I feel alright. My sunset honeys always make me say I really wanna be in LA. I came to LA to make rock and roll. Along the way I had to sell my soul. I made some good friends that make me say I really wanna be in LA. Bé, què t'ha semblat els Eagles of the Death Metal? La primera cançó. Molt millor que l'última cançó que hem escoltat. Sí, és que Està molt per sobre. va ser molt dur musicalment l'últim programa. Musicalment, jo he tingut malsons. Seqüeles, no? Moltes seqüeles. M'agrada. Vinga, va, doncs si et sembla, obrim la segona birra d'avui, que Quina és era? la Grimbergen, que és la... Grimbergen. Sí, si aneu a comprar birra segur que Em sona, no? us sona, El que és logo- la del logo del Fènix, així, Sí. molt mític, molt d'això. La típica que et posen en un Irish pub. Correcte. Vale, a veure, què tal aquesta? De moment so igual. Sona igual, a veure si la sé servir igual de bé. De moment veiem que és una pèl més clara, el color. El color és més pàl·lid, podem dir. Sí, això pàl·lid. Segueix tenint molta Carbonatació. carbonatació. Olé. Per lo qual està bé, per l'estil que és. I a veure, aquesta té ja potser un punt d'aromes és diferent. I el sabor potser és més suau. No sé, almenys com es diu això? El gust en boca, o així. El gust en boca. Crec que és, És com més suau. és més suau i més equilibrat, potser. L'altre se'n fa molt pesada, sobretot quan deixes de beure la cervesa. Tot i que l'altra potser és més seca, aquesta és més... El no ser tan carbonatada és com més fàcil de beure. Sí, això sí. I en quina et quedaries de les dues? Llavors, justament per això que acabo de dir, pel fet de que sigui més fàcil de beure, que no sigui tan carbonatada, potser aquesta és la guanyadora d'avui. O sigui, Que guanya és la Grimbergen sobre l'EFA. Lefe Blonde, El Fènix guanya sobre l'EFA. sobre la Lefa. Sí, Així jo crec que sí. Sí? Estàs d'acord? Sí, estic d'acord. Doncs ara... Quina cançó posaràs ara? Complexity, Complexity, de... Eagles of the Eagles. Death Metal.
que tenen uns 4 CDs i aquesta crec que és de l'últim que van editar. Doncs l'escoltem-la. Què vol dir? Crec vol dir que no ho has mirat. Bueno, per sobre ara, mentre es preparaven les coses, Cállate. com sempre. Vaya esa. Vinga, va, posa-la. Ja està sonant. You didn't want to scratch, but then you got the itch. You only wanted Stoat, but you got the witch. You know you're always paying for the shit that's free. It's not easy when it's complexity. I try to make it easy, never stop the flow. Just keep it sweet and simple, let a little skin show. My socks and underwear, I like to keep them clean. It's so easy without complexity. You say you wanna finish, but you never start. You wanna get it finished, but you just try hard. It don't take nothing fancy, it's just ABCs. It's so easy without complexity. You want the good stuff, you want the big hit, but not the simple, the complicated. But if you close your eyes, then you won't see that it's easier without complexity. So don't you pay attention, better get you some. When trouble's up, I double up on bubble gum. I like to strut my stuffing down on Easy Street so completely without complexity. I try to make it easy, never stop the flow. Just keep it sweet and simple, let a little skin show. My socks and underwear, I like to keep them clean. It's so easy without complexity. Doncs estàvem escoltant Complexity de Eagles of the Death Metal del CD del 2015 que es diu Zipper Down. I ara anem amb la notícia del dia. Bueno, del dia, la notícia. La notícia. De quina font és avui? Avui, debate.com.mx, de Mèxic. I això és una historieta típica de Mèxic. Què li va passar a aquest mexicà, mexicana? Ens ha quedat a un hombre salió a comprar una cerveza Punts suspensius. i a continuació va aparèixer degollat. Oh, sorpresa. Sorpresa, Mèxic. I què, però què va passar? Sabem alguna més o això és tot el que sabem? Això és el que sé. De la notícia m'ha encantat el titular. És el típic, no? Que obres la notícia pel titular i després no té gaire cosa la notícia. Però no té res a veure. Diu, és un home de 23 anys, Sí? va sortir a comprar cervesa, Com podia sortir tu o jo sí, a un súper, a un súper i apareix degollat. i els seus familiars el van anar a buscar i estava degollat. Jo l'únic que... Sabem si va arribar a comprar la cervesa? Això és el que anava a dir, que espero que arribes almenys a disfrutar d'una cervesa abans de morir degollat, no? No sé. Clar, és que amb aquesta informació, què menys. Si vols et puc llegir més de notícia, però crec que no és gens interessant, ho he llegit així per sobre... Si ho fas amb accent mexicà, t'escolto. No. No tinc ganes de posar-me més amb els mexicans perquè conec un mexicà i sembla perillós. I és més fort que tu, no? Segurament. Sí. Ho hauria de comprovar, però crec que sí, encara que vas estar una mica fotut dels genolls, però crec que em pot. Doncs deixem-ho aquí, no? Escoltarem una altra cançó d'aquest grup de hard rock, super hard rock, que ens has portat. Hard rock pop, no? Diríem. Sí, i escoltarem una cançó que es diu Miss Alisa, que és del primer CD, que és un clàssic dels Eagles of the Death Metal, que el CD es diu Peace, Love and Death Metal. I ens deixàvem també de comentar on ens podem trobar, no? Ens podeu trobar a qualsevol bar que tinguin cervesa artesana, sobretot a Terrassa. Sí. Però segurament sigui més fàcil trobar-nos a Tastabirra Podcast
a Spotify la llista de les cançons. Esperem que també... Instagram, YouTube i ja està. Si voleu I deixar iVoox. comentaris, insults, qualsevol cosa, Sí, si són insults, per privat, i després el vostre amor en comentari, en públic. en públic, sí. I res, som el Reina i el Jordi i això és Tasta Birra. Anem a escoltar Miss Elisa. Que vagi bé. Vagi bé. You know I try so hard, but I think you don't see me 'cause I'm moving so fast. We call it rock and rollin'. My weapon seems useless 'cause you're on to me. You are impossible to read, you're always fake controlling. Oh, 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 Miss Elisa. Oh, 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 Miss Elisa. Oh, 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 Miss Elisa. Gonna do a voodoo dance until you feel my power now. Oh, Carlo, give me a moment here when we come back around. I said, give me a moment, Carlo. Help me. Oh, You know I feel so smooth, I'm always struggling with emotion. Make the little girls dance 'cause I'm rock and rollin'. Don't. It really doesn't matter that you're hard to please 'cause when you give me your smile, I'm just so straight controlling. Oh, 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 Miss Elisa. Oh, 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 Miss Elisa. Oh, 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 Miss Elisa. Gonna do a voodoo dance until you feel my power now. I think I feel some food. You know I try so hard, but I think you don't see me 'cause I'm moving so fast. We call it rock and rollin'. My weapon seems useless 'cause you're on to me. You are impossible to read, you're always straight controlling. Oh, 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 Miss Elisa. Oh, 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 Miss Elisa. Oh, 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 Miss Elisa. Gonna do a voodoo dance until you feel my power now. Feel. Ooh. How does that feel? I got some food. It's gonna hurt. Oh, Carlo, beat him. Got stanky on it like a moan from the river. Ooh. Oh, it's doing it to you in your ear hole. Huh? Oh. Oh, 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 Miss Elisa. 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 Gonna do a voodoo dance until you feel my power now. Oh, I feel my power. I Feel it? Ooh. Come on. Now dance. Huh. You ain't dancing?